Bon dia, buenos días. Gràcies a totes i a tots per venir. Fa molta il·lusió poder fer aquest segon fòrum d'assegurances ètiques i solidàries organitzada per l'Observatori de les Finances Ètiques de Fets i el segell ETSI. Però abans de res, sobretot, voldria enviar tot el nostre suport a les víctimes d'aquesta situació sobrevinguda que s'ha vist a Maldana, sobretot a la zona de València, que ha sigut la més afectada. Per tant, un fuerte abrazo, muchos ánimos. Y desde aquí al final también, hoy hemos venido a hablar de seguros éticos. Y desgraciadamente coincide en este momento donde se está viendo que es importante tener el mundo del seguro, que exista, que esté articulado y que dé respuesta. Pero hoy no nos quedaremos solamente en que el seguro es esa herramienta que permite minimizar el impacto económico de una situación como la que se ha dado. Hoy no hablaremos que los seguros éticos son solamente eso. Tenemos que ir más allá. Los seguros éticos pueden y deben ser más que ese escudo que existe y es un poco lo que hablaremos hoy. Hablaremos de los valores, como el mutualismo, de sus políticas de inversión, porque no nos engañemos, al final estas también tienen un impacto en la sociedad. Y también hablaremos de esos productos aseguradores, porque al final son esas herramientas financieras que son las que ayudan también a que en situaciones comprometidas el impacto económico no sea tan grave para las familias de las personas. Ahora mismo no me voy a extender más, simplemente agradeceros la presencia, agradecer a los compañeros y compañeras que nos han ayudado a montar todo el evento. I per començar, voldria donar la paraula al director general de l'Economia Social i Solidària i el Cooperativisme de la Generalitat de Catalunya, el senyor David Bonvehí. Per tant, endavant, David. Molt bon dia, buenos días. Com a govern de la Generalitat, com a govern del país, molt content d'inaugurar aquestes segones jornades, aquest segon fòrum internacional de les assegurances ètiques. Nosaltres, des de la Generalitat, des del govern del país, creiem en una economia social gran. Això vol dir que creiem en una economia social que ha de representar i ha de ser una economia que arribi a totes les branques de la societat i això vol dir, com no, també el sector assegurador. Per nosaltres, el sector assegurador, dins d'aquesta economia global que estem vivint, és important i que es pugui fer des de la vessant de l'economia social és transcendent, és important. La llei d'economia social que està treballant el govern de la Generalitat i que serà aprovada en el Parlament de Catalunya en els propers mesos, la llei d'economia social, com dic, estableix i diu clarament que les mutualitats i el sector assegurador de Catalunya de l'economia social és part intrínseca d'aquesta economia social. Es reconeix el paper històric, el paper troncal de les mutualitats a Catalunya per la teva trajectòria històrica, però sobretot pels seus valors que seran en el futur importants per fer una societat també més justa i més ètica. Des del govern de la Generalitat, com us dic, també volíem ser aquí per donar suport en aquest segell ETSI, que sabem que és un punt de trobada que l'associació FETS articula i que l'associació FETS és el principal motor, però és un punt de trobada que considerem imprescindible, que és important i també volíem ser aquí per reconèixer que el segell ETSI per nosaltres és important i és un símptoma que els productes asseguradors que s'ofereixen poden ser importants pel país. Per la nostra part, res més, saludar el representant de l'Ajuntament de Barcelona, saludar en Jordi, saludar el president de la Federació de Mutualitats i donar-vos la benvinguda en aquesta trobada internacional i dir-vos que el govern de la Generalitat considera que l'economia social i també el sector de les assegurances ètiques per nosaltres és una estructura de país. El país el fem entre tots, però el país també ha de ser i ha d'estar intrínsecament relacionat amb tot allò que és l'economia social i el sector assegurador és una part molt important d'ell. Moltes gràcies, molt bon dia i que tingueu una molt bona jornada.
Moltes gràcies. Ara m'agradaria donar la paraula a l'Ester, perdó, que t'he tutellat, Ester Vidal, directora de Serveis d'Economia Social i Solidària de l'Ajuntament de Barcelona. Agrair també a l'Ajuntament de Barcelona el suport que ens ha fet durant tants anys i, per tant, té la paraula l'Ester. M'aixeque, amb el vostre permís. Estic molt millor, però encara una mica coixa. Molt bé, doncs moltes gràcies, Sergi, director, presidents. Molt d'entrada el que voldria dir és que com a Ajuntament de Barcelona molt contents de rebre i acollir a la ciutat aquest segon Fòrum Internacional d'Assegurances Ètiques. Recordo quan vam fer el primer fòrum el mes de març del 2018, que també ja va ser un primer moment d'arrencada d'aquest procés que és lent però sòlid, d'anar construint aquest àmbit de les assegurances ètiques. A partir del 2016 i en el marc de les polítiques d'impuls de la dinamització econòmica de la ciutat, l'Ajuntament ha fet una aposta important per l'impuls de l'economia social i solidària, en aquest marc de l'economia plural, però aquesta economia centrada en l'economia real, en les persones i, per tant, amb la mirada posada i mirant-se de cara també als reptes socials i econòmics que tenim com a societat sobre la taula, que no són pocs. En aquest marc, les finances ètiques sempre han estat un punt de mira important, no només com a àmbit econòmic, que sobretot avui també és pel que estem, com en l'àmbit més centrat de les assegurances, sinó també com a palanca clau pel desenvolupament d'aquesta economia en valors i també de satisfacció de les necessitats de les persones i per promoure aquest benestar de la ciutadania. En aquest marc sí que voldria reconèixer el paper de FEDS, de la Federació de Mutualitats, d'aquests àmbits d'articulació molt importants com a àmbits de trobada, de generació de coneixement i sobretot pel desenvolupament d'instruments com el baròmetre que permeten aquesta observació necessària de l'evolució de l'àmbit de treball i també del segell ETSI, que permet fixar i treballar què vol dir això de treballar en un àmbit d'assegurances ètiques, tant en l'àmbit de la gestió com dels productes, etc. i poder anar posant en valor i visualitzar aquelles entitats que esteu fent apostes importants en aquest sentit. Poc més, només celebrar espais com el fòrum d'avui, que són espais necessaris per aquesta generació de coneixement, per compartir bones pràctiques, per posar sobre la taula els reptes que tenim i possibilitats de com abordar-los i, per tant, poca cosa més, només desitjar que el fòrum sigui molt profitós, celebrar també la pluralitat d'actors que us trobeu avui aquí i que espero que vagi molt bé i que tinguem futurs fòrums per seguir treballant i celebrant. Gràcies. Gràcies, Ester. Ara donarem la paraula a l'actual president de FEDS amb un extens recorregut dintre el món de les finances ètiques, assegurances ètiques. Per tant, sisplau, Jordi Via, endavant. Molt bon dia. Jo no estic lesionat, però si estic assegut estic millor. Ara mateix corro el risc de donar-vos la benvinguda en nom de FEDS i donada la benvinguda marxar. No ho faré, no seré tan breu. No sabria dir-vos per què, però a mi un acte d'aquestes característiques m'emociona. Aleshores, quan m'observo, per entendre d'on ve l'emoció, doncs l'emoció ve justament de la persistència. El mes de febrer vinent farà 19 anys que la cooperativa Arts, jo en aquells moments era soci de treball de la cooperativa Arts,
ens en vàrem anar a Itàlia a conèixer l'experiència de CAES Itàlia vinculada a la banca ètica popular. Per tant, com qui no vol la cosa, han passat 19 anys. I aleshores el fet de trobar-nos aquí, amb gent amiga, amb gent que s'ha implicat directament en el desenvolupament del sistema de finances ètiques en relació al món assegurador, emociona. Som com som. No sé si és qüestió de l'edat, si és qüestió que el dia dels Sants Innocents algú com jo farà 70 anys, no sé si deu ser això, però en qualsevol cas es fa especialment plaent donar-vos la benvinguda, daros la bienvenida, soy bienvenido en qualsevol cas, i ens hauria agradat molt que els amics de CAES Itàlia ens poguessin acompanyar. Però semblaria ser que es van espantar amb això de veure aeroports de Barcelona inundats i van decidir que no podien venir. Ens acompanyaran igualment. Per tant, això, repeteixo, l'agraïment del fet de la trobada a la que s'ha referit l'Ester. Gràcies, director general, també, per acompanyar-nos i desitjar-vos, en qualsevol cas, en nom de Fets, hi ha presidències que són menys presidencialistes, per entendre'ns, però avui parlo aquí en nom de Fets per donar-vos la benvinguda. Agrair-vos novament que estiguem juntes, que estiguem junts avui aquí i desitjar-vos que la sessió d'aquest fòrum, els treballs, les diferents taules d'aquest fòrum contribueixin amb aquesta idea de persistència i de continuïtat a seguir creant, a seguir tirant endavant un nosaltres de persones imprescindibles per afavorir la construcció d'una societat millor. Moltes gràcies, repeteixo. Vinga. Bueno, pues ahora podemos decir que empezamos ya el fórum. Como novedad de última hora, también voy a tener la ocasión de invitar a Marcos Eguiguren, que es director de la Cátedra Internacional de Finanzas Sostenibles de la Universidad de Pompeu Fabra de la Barcelona School of Management, que ha sido exalto cargo de las finanzas éticas y que nos va a introducir al ponente de esta conferencia inaugural. O sea, por favor, Marcos, adelante. No fa falta, eh? Vale, gràcies. Hola, bon dia a tothom. Buenos días. Well, good morning, everyone. Bonjour. És un plaer estar aquí de nou. Amb una condició diferent, algunes persones del públic em coneixen, però m'han vist amb altres càrrecs, amb altres situacions, com quan estava al Consell d'Administració del holding de Triodos Bank a nivell mundial durant molts anys, després quan vaig ser director executiu de la Global Alliance for Banking on Values a Amsterdam, i on vaig portar alguns esdeveniments a Barcelona perquè jo crec que la ciutat mereix ser un referent en les finances ètiques i, per tant, val la pena. Però ja he tornat, ja estic aquí de nou a Barcelona, amb BAC, no com el senyor Trump, que també és BAC, però què li hem de fer amb BAC. I estic en una altra condició. M'agradaria només introduir la conferència inaugural d'avui. I ho faig en condició de director de la Càtedra Internacional de Finances Sostenibles de la UPF, Barcelona School of Management. Voldria fer una petita referència a què és la UPF Barcelona School of Management i presentar immediatament al ponent, el meu amic i col·lega Albert Martí. La UPF Barcelona School of Management, molts coneixeu que és l'escola de negocis adscrita a la Universitat Pompeu Fabra. Esta escuela de negocios, adscrita a la Pompeu Fabra, es una escuela extremadamente peculiar. Tiene ya 30 años de historia y es una de las escuelas emergentes más poderosas del país. Estamos hablando de una escuela de negocios que en los últimos 5 años
ha conseguido ya todas las principales acreditaciones nacionales y de las 3 grandes acreditaciones mundiales de escuelas de negocio, tiene 2 de ellas y la tercera, si Dios quiere, caerá el próximo año. Eso quiere decir que es ya, entre las escuelas de negocio del mundo, la única que emana de una universidad pública y que está en la liga de las 115 principales escuelas de negocio del mundo. Por tanto, estamos ante una, circunstancia poco conocida en Barcelona, pero ya nos cuidaremos de que se dé a conocer más, porque es una escuela de negocios poderosa, comparable a las mejores del mundo que pueden ustedes conocer, INSEAD, Harvard, London School of Economics, algunas de esta ciudad, IESE, pero que emana de una universidad pública y, por tanto, con una misión, y ahora lo conecto con la cátedra, muy particular. Dentro de la misión de la Barcelona School of Management tenemos un foco en algo que llamamos el Planetary Wellbeing, que no requiere traducción, evidentemente, y todos nuestros programas, todo nuestro enfoque va hacia crear nuevos líderes de empresas, de organizaciones con características humanistas y con respeto a los paradigmas de la sostenibilidad. He pasado de intentar cambiar las finanzas a intentar cambiar el mundo de la formación y educación en management. Hay gente que somos Quijotes, ¿qué le vamos a hacer? Pero es cierto que el paradigma de actuación de la Barcelona School of Management se focaliza en eso. Y puesto que se focaliza en eso, y seguro que oirán hablar de nosotros y mucho en los próximos años, una de las iniciativas que hace ya 3 años y medio, 4, iniciamos es la creación de la Cátedra Internacional de Finanzas Sostenibles, que ha contado con la colaboración de Triodos Bank y que esperemos cuente con la colaboración de otras entidades financieras. Esta cátedra internacional, y Albert os hablará mucho de ella en más detalle, tiene una vocación perversa, porque queremos fastidiar. Fastidiar desde la evidencia, fastidiar desde la razón y fastidiar desde la investigación. Queremos poner al sector, a los policy makers y a los reguladores frente a un espejo, que es el espejo de la evidencia de lo que está haciendo el sector y de la evidencia de lo que necesita la sociedad. Eso es lo que inspira a la cátedra. La cátedra la dirijo yo mismo, pero la dirijo en colaboración con una persona que no requiere presentación segura, porque es el profesor Oriol Amat, que muchos de ustedes conocen. Oriol y yo codirigimos esta cátedra con una voluntad rompedora, pero integradora a la vez. Y me place ahora presentar para la verdadera conferencia de inauguración, que va alrededor de lo que hace la cátedra y de lo que puede hacer el mundo del conocimiento por cambiar un sector, presentar a mi colega, profesor e investigador principal de la Cátedra Internacional de Finanzas Sostenibles de la UPF-BSM y directivo de alto nivel del sector asegurador, mi colega Albert Martí. Y Albert, the floor is yours. Gracias. Bueno, moltes gràcies, Marcos. I moltes gràcies també a FETS per organitzar esta jornada i tornar a fer més visible el que és l'ecosistema de les finances sostenibles i veure com entre tots anem que tot aquest ecosistema vagi evolucionant encara més. Quan parlem de les finances sostenibles, i jo crec que això és un no sé si dir-li tendència, paradigma, que això ja va capdavant i anirà a més. I segurament aquí hi ha entitats que ho fan més per convicció, hi ha altres que ho fan més per regulació, i hi ha, però és una cosa que va capdavant. Però en molts casos, encara quan parlam de finances i parlant de temes de sostenibilitat o temes socials, en molts casos encara es veu com pilars antagònics, que són coses que no acaben de quadrar massa. I aquí és quan parlam de les finances sostenibles, és quan ficam aquests 2 pilars
en confluència, perquè formen part i es necessiten. La transició sostenible, evidentment, necessita les finances, que és la manera de redirigir els fluxos de diners cap a allò que entenem que ha d'ajudar a fer aquesta transició sostenible. I les finances necessiten a la sostenibilitat, necessiten aquest component sostenible des del punt de vista ambiental, des del punt de vista social, perquè forma part d'aquesta evolució de societat a la que volem anar i a la que hem d'anar. En la qual cosa, finances sostenibles és un tema que lliga. I en aquest ecosistema de les finances sostenibles estem des de les administracions, des de les entitats i des de diferents associacions que volem contribuir en aquest vector. La càtedra de Finances Sostenibles, ja com ha comentat el Marcos, és un actor més d'aquest ecosistema de la sostenibilitat i ara us explicarem algunes coses de les que fem, on bàsicament aquí tenim 3 indústries que intentem accionar. I com diu el Marcos, des d'un punt de vista no només de l'anàlisi o de la investigació, sinó des del punt de vista també d'intentar ser punyents en accionar coses tant a les entitats com a el que són els propis reguladors perquè tota aquesta evolució vagi més i surto millor. Això tenim 3 indústries ficades dins de l'àmbit de la càtedra. Tenim l'àmbit bancari, tenim l'àmbit de l'asset management, tot el que és el tema de la gestió d'actius, de les inversions, i avui també en parlarem, i tenim l'àmbit de les assegurances. I ara veurem una mica quines coses fem, perquè també no totes les tenim igual de desenvolupades, però perquè entenguéssiu i poguéssiu veure quines coses també s'estan fent. L'altre vertent que també, o les altres dimensions que tenim en compte en la càtedra del que estem fent, és que tota aquesta acció de recerca, tota aquesta acció de voler ser una part activa, de ser aquesta part que intenta accionar, ho fem també des de 3 vertents o 3 objectius. Tenim un tema d'investigació. Nosaltres, des del punt de vista de la càtedra, volem contribuir a l'anàlisi, a la investigació, a l'entendre, al comprendre, al fer. Hi ha una part que és després la divulgació. I això jo crec que, i quan parlem també del sector assegurador, jo crec que ho diem sempre, som un sector que ens hem de donar més visibilitat. El Sergi comentava que segurament quan hi ha catàstrofes com la que ha passat en aquests últims dies, potser tothom és més sensible a certes coses, però segurament una de les parts que a nivell del sector assegurances hem de seguir desenvolupant és també divulgar-nos més, exposar-nos més, fer-nos més visibles. La càtedra busca també aquesta part de divulgació de tot aquest concepte de sostenibilitat, de finances socials, finances ètiques, divulgar. I fem molts actes en diferents foros perquè és un dels objectius. I l'altre també forma part d'educar. Nosaltres som part de la universitat i dins de l'educació també volem transmetre coneixement, volem aprendre i volem que tot això també tingui un component educació a diferents nivells. Ara us ensenyarem alguns dels fets que fem y aquí vamos a ver que lo que os decía antes, no todos los ámbitos los tenemos igual desarrollados. El ámbito bancario, la cátedra sale de un partnership con Triodos, por tanto, lo que es el concepto de la banca sostenible, tenemos más acciones y más eventos relacionados con este pilar. Por ejemplo, hay uno que se inició el año pasado y también vamos a realizar este año, vamos a tener esta continuidad, que es un análisis de cómo se está comportando la banca responsable. Y para poder entender, y como decía Marcos, poder también poner en el espejo a las entidades de lo que están haciendo en el tema de sostenibilidad, pues hacemos un estudio donde comparamos en relación a 3 benchmarks, que son benchmarks desde el punto de vista de la Global Alliance, que es el paradigma de la banca de valores, los principios de banca responsable, que son un marco comúnmente aceptado por parte de todos, y después también el marco regulatorio de la taxonomía. Cogemos a las entidades que están adheridas a los principios de banca responsable
y miramos qué están haciendo en relación a estos 3 ámbitos. Y ponemos nota, valoramos. Es decir, oye, pues esto se está haciendo bien, esto se está haciendo muy bien y esto se tiene que mejorar en las diferentes dimensiones. Por esto, cuando hacemos esto, no solo es hacer un estudio descriptivo, sino es decir, oye, es que aquí, que teóricamente al estar inscrito y tenemos que hacer estas cosas y tenemos que decir que estamos haciendo, pues lo estamos haciendo de verdad. Sector, entidades, ¿lo estáis haciendo? ¿Estáis cumpliendo con la parte que decimos que tenemos que desarrollar estos productos o que tenemos que informar al cliente? Pues esto es el objetivo de este estudio, que el año pasado tuvo una muy buena acogida y que ahora estamos ya haciéndolo este año y que pretende actuar en la dimensión bancaria, en el aspecto de la divulgación y en el aspecto de la investigación de todo lo que es el concepto de las finanzas. Otro tema relacionado en el pilar de la gestión de activos, que también esto se realizó el año pasado, en el concepto normativo una de las cosas que ha evolucionado también más es pues, la normativa relacionada a cómo las entidades financieras, las entidades de gestión de activos, cómo tienen que incorporar la sostenibilidad en sus ámbitos y en sus procesos de inversión y decisión, y cómo realmente también tienen esto que explicarlo de cara a los clientes para que los clientes entendamos y sepamos que cuando se nos está diciendo que este producto es sostenible, ¿qué quiere decir? Entonces, esto hay una normativa, pero también desde la cátedra lo que buscamos en este estudio es decir, vamos a analizar estos fondos de inversión que tienen la etiqueta de sostenible, artículo 8 y artículo 9, ¿tienen este componente real de sostenibilidad que dice en la etiqueta? Pues por ejemplo, este estudio busca esto. Otro tema relacionado desde el punto de vista de la gestión de activos, porque claro, cuando hablamos de sostenibilidad, y yo creo que esto también no lo debemos perder de vista, cuando nosotros como entidades, o cuando hablamos a las entidades financieras y hablamos de la sostenibilidad, a veces lo ponemos como un vector de decir, no, el negocio va por un lado y la sostenibilidad va por otro. No, la sostenibilidad es parte del negocio. Y las entidades quieren hacer negocio. Y las entidades tienen que hacer negocio. Tienen que ganar dinero, tienen que satisfacer a los accionistas, tienen que satisfacer a los clientes. Pero esto no es que esto y después decir, no, y además hacemos la sostenibilidad. Cumplimos. Aquí tenemos la memoria social, tenemos la huella de carbono, tenemos estos indicadores y ya está. No, va todo junto. Por eso también lo que buscamos a través de este estudio de la cátedra es ver cómo las finanzas sostenibles forman parte del negocio. Y aquí, por ejemplo, se estudió desde el punto de vista de la gestión de los activos a un cliente. El cliente es una persona y de personas en el mundo hay de todas las ideas, de todas las personalidades. Con lo cual, hay gente que cuando invierte dice, oye, a mí no me expliques esto, que sí, que a mí me hablan de la sostenibilidad y todo el mundo cuando nos preguntan, ¿tú la sostenibilidad? Sí, yo me preocupo por el planeta. Y yo sí, claro, yo ayudo y tal. Pero después dicen, oye, ¿usted cuando tiene que invertir en este producto, ¿está dispuesto a sacrificar rentabilidad por sostenibilidad? ¿O cuando tiene que seleccionar el producto, le interesa la sostenibilidad o solo mira la rentabilidad? Pues hay muchos clientes que dicen, yo miro la rentabilidad. Este estudio lo que pretende es decir, oye, es que las entidades que invierten en sostenibilidad y realmente aplican la sostenibilidad en sus procesos son más rendibles y tienen mayor rentabilidad. Entonces, este estudio dice, ¿este paradigma, esto es cierto? O sea, ¿hay una correlación positiva que la entidad que aplica más sostenibilidad obtiene más rentabilidad como entidad o como fondo de inversión? Se ha hecho un estudio, se han investigado estudios que hay en todo el mundo y se concluye que mayoritariamente, porcentualmente de todos los estudios, el 59% es aquellas entidades o aquellos fondos que son más sostenibles dan mayor rentabilidad. Hay otros estudios que correlacionan negativo, que dicen, no, en algunos casos más sostenibilidad implica menos rentabilidad.
Y esto también hay un componente matemático y hay un componente conceptual, ideológico y de negocio. En Estados Unidos ahora hay una tendencia donde, y habrá más, donde dicen, es que esto de la sostenibilidad, put away. No, porque aquí economía real, petróleo. Bueno, pues todo esto también lo tenemos que manejar, integrar, discutir, rebatir y decir, no, evidentemente esto no es un paradigma de 100% de que más sostenible, más rentable. Pero los estudios científicos dicen que en general y en la mayoría, más sostenibilidad es más rentabilidad, desde el punto de vista de la empresa y desde el punto de vista de la inversión. Y este estudio va de esto. Seguros. Seguros, como os decía, tenemos 3 patas. Gestión de activos, banca, seguros. Seguros es la pata que en la cátedra estamos ahora desarrollando. La tenemos menos desarrollada y la vamos a desarrollar más. Vamos a hacer, y ahí estamos haciendo más estudios, y estamos haciendo también actos y tenemos investigaciones que buscan también en el ámbito de seguros ver cómo aplica todo el concepto de finanzas sostenibles. Y aquí tenemos diferentes temas que estamos trabajando. Igual que hemos hecho el benchmark de la banca responsable, pues vamos a hacer también lo de seguros responsables y ver cómo las entidades están actuando. Estamos viendo también estudios donde analizamos el componente social, pero no desde el punto de vista de la contribución social, sino también cómo desde el punto de vista del seguro, nos vamos adaptando a temas que forman parte de nuestro mundo actual, como son temas de la longevidad, como son temas de cómo afecta todo esto a la gestión de riesgos. Vamos a ver también desde el punto de la gobernanza de las entidades, si las entidades aplican criterios de igualdad, cómo lo social lo estamos metiendo en la gobernanza. Pues todo esto son elementos que serán en formato estudio, en formato evento, en formato artículo. Estamos desde la cátedra trabajando para divulgar todo lo que es el sector seguros en el concepto de banca, en el concepto de finanzas sostenibles. Porque cuando hablamos de finanzas sostenibles, no solo es banca, no solo es gestión de activos. Seguros es un actor fundamental. Y entre todos también nos toca esta parte de divulgar más. Pues nosotros desde la cátedra pues estamos también en este concepto de divulgar más. Hay una parte también de investigación, artículos, que aquí pues tenéis algunos. Marcos ha hecho diferentes artículos relacionados con impacto social, finanzas éticas, banca por valores, temas también relacionados con la parte medioambiental, toda la gestión del clima, cómo impacta el cambio climático en el mundo financiero y desde el punto de vista de las finanzas. Hay uno específico también del sector de seguros, donde estamos viendo, en el mundo académico, qué estudios hay de cómo las entidades aseguradoras implementan los criterios medioambientales, sociales y de gobernanza. Bueno, pues todo esto también lo estamos haciendo. Y después hay otra vertiente que también es muy importante y no la podemos obviar, y Sergi también me lo decía, es que esto también lo tenemos que decir, que es el tema de la educación. O sea, al final nosotros somos parte de la universidad, y evidentemente, cuando hablamos de divulgación, cuando hablamos de que las entidades sean conscientes, de poner en el espejo, de avanzar la financiación sostenible, hi ha un component que és l'educació, hi ha un component que és la transmissió de coneixement, hi ha un component des del punt de vista que el client també ha d'entendre què és les finances sostenibles. Ha d'entendre que igual que quan consumim un producte, sabem si este producte, o cada vegada sabem més si este producte és més de proximitat o si este producte... Finances és un servei i hem d'entendre que quan consumim un servei bancari, assegurador, compram un producte, hem d'entendre això com correlaciona la part de sostenibilitat. I en això hi ha una dimensió individual de cada persona i hi ha una part comunitària de les entitats i de les administracions. Per tant, l'educació és molt rellevant. Des de la universitat i a través de la càtedra també el que es dona és un reconeixement al millor projecte focalitzat en el tema de la sostenibilitat, perquè volem incentivar tot el que és este vertent de sostenibilitat i, com comentava el Marcos, d'una part també més humanista des del punt de vista de la gestió del lideratge. I estem fent diferents programes
locals, a nivell d'entitats financeres, bancàries, asseguradores. I aquí n'he ficat un simplement, perquè és una miqueta més destacable, d'un programa que estem fent amb el Nepal. És a dir, càtedra internacional. Evidentment, la majoria de coses que fem les fem aquí i les fem en visió dels que som i la gestió a nivell d'entitats i a nivell d'administracions i a nivell del que serien clients. Però tenim un component internacional, estem fent coses a Colòmbia i estem fent un projecte molt interessant, o no un, diversos projectes o una línia de projectes en Nepal. I en Nepal també és una línia on a través de col·laboracions d'institucions financeres mundials, a través de col·laboracions en universitats de Nepal, a través d'incorporar aquesta visió financera, d'educació i de desenvolupament, el que s'està fent és ajudar a que una economia com la del Nepal també desenvolupi i s'evolucioni d'una forma sostenible. Tots els països han de créixer, han de generar economia, però també és important que tot això ho féssim tenint en compte el paradigma de la sostenibilitat. Llavors, des de la càtedra i des de l'escola de la universitat, el que s'està fent és participar en aquest projecte perquè realment siguéssim uns actors que ajuden també al desenvolupament de l'economia sostenible al Nepal, com a exemple. Aquí hi ha la part de divulgació, aquí hi ha una mica un compendi de les accions que es fan, alguns són events, alguns són articles, algunes són publicacions. Ho medim, perquè al final també és important que tinguéssim la visibilitat de l'impacte que tenim i del que fem, les típiques medicions, els impactes, en valoració econòmica, en tots aquests indicadors del màrqueting, però que és un dels objectius que ens marcam, perquè nosaltres el que volem ser és altaveu, per tant, hem d'arribar i hem de fer. I això és una miqueta el que tots hem intentat que entenguéssiu o que tots poguéssim donar una visibilitat del que fem en aquesta càtedra, en la vocació de ser un actor més de tot aquest ecosistema. Qualsevol pregunta ho podem fer ara, ho podem fer al descans, però en qualsevol cas, agraïts per l'oportunitat d'estar aquí i agraïts a tots per vindre. Moltes gràcies.